Torna haurem començar expressant el nostre desacord amb el nomenament de Núria Parlon com a alcaldessa i el manteniment del consistori tal com es trobava abans de que sortissin a la llum els casos de corrupció. Estem en desacord perquè l'actual consistori és gairebé idèntic a l'anterior, exceptuant el cessament d'alguns càrrecs de confiança i la dimissió d'una de les tinents d'alcalde. No suposa una regeneració democràtica mantenir les mateixes persones que formaven l'anterior consistori, el qual va aprovar tots els plans urbanístics sense fer el mínim cas cap a cap greu crítica des d'aquest. Pensem que, per tal d'assegurar una regeneració democràtica, s'hauria de donar una distribució del consistori i el nomenament d'una junta gestora fins a les properes eleccions municipals. Quan dijous, la cúpula del PSC va triar la Núria Parlon, l'actual alcaldessa no va deixar d'aparèixer els mitjans de comunicació amb un mateix discurs, recuperar la dignitat de la ciutat de Santa Coloma, enfortir el diàleg i treballar per la transparència i el rigor de les institucions. La dignitat no l'ha perdut la ciutat de Santa Coloma, l'heu perdut tots vosaltres i recuperar-la només serà possible seguint el vostre rol. No només heu estat els darrers anys defensant un projecte, un model de ciutat basat en la construcció massiva, un model de ciutat en el qual només decidia el senyor Bartomeu, on totes les alternatives són a Santa Coloma, però els que viuen eren silenciades, sinó que no heu estat capaços de donar-vos que en tot aquest pla urbanístic de caire enfadament especulatiu hi havia més entre ells benefici econòmic i legal. Ni amb informes de la sindicatura de comptes, ni amb informes, intervencions i més actes d'entitats de la ciutat, vau ser capaços de dubtar de la figura despòtica de l'alcalde Bartomeu Muñoz. Com podeu omplir-vos la boca parlant de diàleg? No us pot fer un discurs d'investidura dient, cito textualment, voldria agrair pel que significa com a exercici democràtic la presència de veïns i veïnes, aquí i avui en aquesta sala de plens, i en altres espais de l'Ajuntament, d'altres entitats ciutadanes i també de companys i companyes socialistes, alcaldes o alcaldesses, d'altres municipis, delegat de govern, etc. Com es pot agrair la presència de 20 entitats ciutadanes si gran part érem al carrer, i no per voluntat pròpia, sinó perquè en un exercici antidemocràtic del PSC se'ns va denegar la paraula al ple i se'ns va impedir l'entrada mitjançant un desproporcionat desplegament policial? Com pot ser que hi hagués altres 20 entitats que no se'ls va denegar l'accés? Com pot ser que la presència d'alcaldes i diferents càrrecs del PSC sigui més important que la veu dels veïns de la ciutat? Penseu realment que diàleg vol dir rebutjar el dret a la paraula dels ciutadans de Santa Coloma en un ple i fer cas omís de les peticions de celebrar els plens d'una sala més gran on hi hagi cabuda per a tothom? Potser, perquè hi hagi diàleg, s'ha de començar per escoltar. Perquè malgrat no sempre us agrada el que us diem, és fonamental escoltar les crítiques d'aquells per qui se suposa que esteu treballant. Però en els darrers anys, tot ha anat en sentit contrari, que ho ha anat desvinculant la població de la vida política. Any rere any, el govern municipal en una actitud prepotent ha deixat un paper ridícul el Consell General de Ciutat o el Consell de Solidaritat i Cooperació, sense prendre en molts casos seriosament les propostes que us feien les entitats de la ciutat. També us atreviu a parlar de transparència. Voleu ser transparents? Comenceu fent periòdicament una declaració pública de béns dels membres del consistori, en comparativa amb la declaració de béns en el moment en què es va accedir al càrrec. I parleu de rigor? Doncs atureu d'immediat i establir una moratòria de totes les obres i projectes en execució i en fase de planejament, especialment dels que estan tot descrit. I per acabar, em sembla vergonyós que avui s'hagi donat a fer el que s'ha fet. Gràcies, bona tarda.